Hola, benvinguts a aquest espai setmanal on recordem com era l'activitat social i cultural a la Selva del Camp fa 10 anys. Avui recordarem com es van desenvolupar els diferents actes organitzats per la Diada de l'11 de setembre, inclosa la cadena humana de la Via Catalana. Però abans us oferim les jornades de portes obertes del Club de Gimnàstica Rítmica prèvies a l'inici de curs escolar i el sopar del casal d'estiu com a tancament de totes les activitats realitzades en el període de vacances. El Club de Gimnàstica Rítmica de la Selva del Camp va obrir la setmana passada les instal·lacions del pavelló municipal d'esports a totes les seves futures gimnastes. L'entitat esportiva va realitzar durant 5 dies 2 hores d'activitats gratuïtes per donar a conèixer l'equip tècnic i la dinàmica de treball del grup esportiu. La proposta es va plantejar com una iniciativa lúdica basada en el joc i l'exercici físic, a més de servir per presentar els aparells que s'utilitzen en aquesta pràctica esportiva. Combinem l'exercici físic o diguéssim la preparació física, fem també el que són els escalfaments, fem el grup de flexibilitat més potenciat, treballem tots els aparells i després ja quan comenci el curs, cada grup en específic treballarà allò que li correspon. L'activitat, dirigida a nenes a partir de 3 anys, va reunir una trentena de participants. El volum d'inscrits fa preveure un increment dels socis pel curs 2013-2014. Valorem que l'escola farà una gran pujada, perquè de fet ja està venint molta gent nova, gent de fora que ha vingut al campus, ha provat i ha vingut a quedar-se aquí. Vull dir que calculem, espero i desitjo que a l'escola, per exemple, poguessin tenir 25 nenes. Això seria fantàstic. Fantàstic. Llavors, aquestes 25 incrementarien la ràtio del club, rondaríem les 60-65. Les atletes més petites del Club de Gimnàstica Rítmica de la Selva del Camp entrenaran 3 hores a la setmana. D'altra banda, l'equip tècnic fa un balanç molt positiu de les activitats d'estiu, com per exemple al campus, i entén la bona acollida d'aquestes propostes com a resultat de les fites aconseguides durant l'anterior temporada. El nou curs del Club Salvatà arrencarà el dijous 12 de setembre, coincidint amb la tornada a l'escola. Les inscripcions restaran obertes durant tot l'any. S'acaben les vacances i amb el final d'aquest període el casal d'estiu tanca les seves portes. L'àrea de Serveis Socials i Família va celebrar el passat divendres el sopar de comiat del casal, amb l'objectiu de reunir famílies, monitors i infants. Malgrat que enguany la partida pressupostària destinada a aquest servei ha disminuït un 20% respecte a l'any anterior, amb un total de 5.000 euros, el nombre d'usuaris ha incrementat fins al centenar. Des de la regidoria s'apunta que el boca-orella ha esdevingut la clau de l'èxit d'aquest servei municipal. La valoració és molt positiva. A veure, l'any passat va ser el primer any de casal, pròpiament dit, i vam tenir una 80ena de nens que ja vam estar molt contents, però enguany hem superat el centenar i a veure, això vol dir moltes coses per mi, no? Això vol dir que, a veure, el boca a boca, que la gent ha estat contenta, que els pares han estat contents i sobretot, que és el més important, que els nens també ho han estat. D'altra banda, aquesta iniciativa lúdica pretén dinamitzar i implicar tot el municipi. És per això que des de Serveis Socials i Família s'insisteix en el gran nombre de recursos que té el poble. Aquí a la Selva tenim molts recursos, tenim molts comerços, tenim moltes entitats que ens ajuden molt, no? I això és el més important. Els nens xalen moltíssim anant a la muntanya a fer una excursió, anant al mercat. Ara, per exemple, vam aprofitar que hi havia la Jove Orquestra Intercomarcal, van estar amb ells, van fer servir els instruments. A veure, no es necessita gaires diners per fer feliços aquests nens, no? El casal d'estiu ha prestat servei durant 11 setmanes consecutives. Durant aquest període, l'equip de monitors ha transmès el valor del treball educatiu en el temps lliure dels infants. Els valors que li hem transmès des d'aquí són molt bons, o sigui, el companyerisme, el saber compartir, o sigui, jo crec que ells n'han après i se n'han veient amb l'evolució d'alguns nens, no? Que al començament eren reacis de poder ajudar els altres, en canvi ara al final ja les últimes setmanes ja veus que entre tots s'ajudaven grans o petits, els petits la mar de contents, o sigui que molt bé. Per tal de treballar aquests objectius, s'escull un eix temàtic a partir del qual es programa l'activitat diària. Enguany, el leitmotiv han estat les arts. Per treballar-lo s'han utilitzat manualitats, excursions i fins i tot un flash mob que els pares van poder veure en finalitzar el sopar de comiat del casal d'estiu.
Més de 500 salvatans fan via cap a la independència. L'avinguda de la Fraternitat presentava ahir a primera hora de la tarda un aspecte inusual. Desenes de vehicles es congregaven en aquest punt del municipi amb l'objectiu de reclamar la independència de Catalunya i participar a la cadena humana organitzada per l'Assemblea Nacional de Catalunya. Veïns de totes les edats van sumar-se a aquesta acció reivindicativa. Visca Catalunya lliure! A veure si podem aconseguir. Malgrat l'interval generacional, tots els manifestants presentaven dues similituds, la samarreta groga i la voluntat de clamar per la llibertat del país. Em penso que s'ho mereixem, no? Perquè som gent molt honrats, molt treballadors i sabem col·laborar amb tot. A les 3 de la tarda, la caravana de cotxes va emprendre la marxa cap al tram 210, punt de recorregut assignat als inscrits a través de l'Assemblea Territorial de l'Assemblea Nacional de Catalunya de la Selva. Malgrat la curta distància fins a la rotonda de l'autovia de Vallicens, la circulació va congestionar-se a causa del gran volum de cotxes que volien accedir-hi. Nosaltres quan passàvem per la carretera, allò l'autovia, estàvem al·lucinant. Aquesta aglomeració, aquesta congestió no l'havíem vist en la vida. Dius, va, som joves, però igualment és impressionant. És una passada. Equipats amb cadires, begudes i altaveus, la comitiva local es preparava per guardar-se un lloc a la història. Enmig d'aquest ambient reivindicatiu, els missatges dels participants eren clars. Jo tinc 69 anys. L'any que vaig néixer, diu que no, però és que sí, van retirar les Nadales en català. Fins aquí, fa 69 anys que això ha anat continuant. Potser d'una vegada que s'acabi. Almenys que no diguin més mentides. Per això som aquí, la majoria de la gent, perquè volem viure d'una altra manera. Volem ser un país lliure i necessitem a totes les persones que vinguin aquí a reivindicar. I ho volem aconseguir amb la unió de tots i la força de tots junts. És el començament de l'inici de la independència, perquè això serà perquè Madrid vegi que anem units i que no es facin més el tonto, perquè si no s'emprenyarem i marxarem sols. La tarda va deixar estampes que segurament seran recordades durant anys, com per exemple la dels gegants Hipòlit i Madalena, vestits amb la samarreta groga i l'estelada dibuixada a l'esquena. Altres postals, però, eren més pintoresques, i és que fins i tot els gossos lluïen material independentista. El groc va predominar entre tots els assistents, ja fos per les samarretes oficials de l'Assemblea Nacional de Catalunya, les estampades amb l'estelada o les de la segona equipació del Futbol Club Barcelona. En aquest sentit, cal destacar que l'organització va demanar als participants que es vestissin d'aquest color per demostrar la unitat de la ciutadania, una manera més d'evidenciar la voluntat dels manifestants. Home, jo crec que nosaltres ho tenim molt clar, però ho ha de saber tot el món. Si això es fa saber al món mundial, doncs potser tindrem més suport. Dels nostres veïns no en tenim gaire, però de la gent de fora doncs potser sí que n'aconseguirem. Per això crec que havíem de ser aquí molta gent i tots de groc. Els grallers de la colla de diables de la Selva del Camp va amenitzar l'espera entre senyeres, estelades, crits d'independència i fins i tot algun pilar improvisat. A les 5 de la tarda, la comitiva salvatana marcava el compte enrere per a les 17:14 amb l'encesa d'una traca de 100 metres. A partir d'aleshores, la cadena es va afermar fins convertir-se en sòlida renglera humana. Els crits a favor de la independència de Catalunya i els clams per la creació d'un nou estat de la Unió Europea encoratjaven uns i altres mentre els fotògrafs immortalitzaven l'instant per la gigafoto. La diada de l'11 de setembre de 2013 serà recordada per la imatge d'una cadena humana travessant el país de sud a nord, del Pertús fins al Canà, al llarg d'uns 400 quilòmetres.
La Selva del Camp es volca en la commemoració de l'11 de setembre. La Marxa de Torxes per la Independència va donar el tret de sortida al programa d'actes de la Diada Nacional de Catalunya, la vigília de la celebració. Més de 200 persones van concentrar-se a la plaça de Catalunya per sumar-se a aquesta reivindicació cívica organitzada pel col·lectiu 25 d'abril. La comitiva, encapçalada per una gran estelada, va dirigir-se a l'avinguda Puig i Ferreter pel carrer President Companys i va enfilar al carrer Major. Un cop a la plaça Major, els manifestants van entonar els segadors acompanyats del grup de grellers de la Colla de Diables de la Selva del Camp i van reprendre la marxa fins a la plaça de les Pletes, vorejant la muralla de Sant Rafel. En arribar-hi, els participants van rememorar els fets de 1714 i van qualificar els darrers 300 anys com una guerra freda molt més silenciosa i molt més llarga. El cant dels segadors va posar el punt i final a la iniciativa de reclam per la dignitat nacional. El col·lectiu 25 d'abril va mostrar-se molt satisfet per l'impacte de l'acció i va apuntar que des de la primera convocatòria, que va reunir una trentena de persones, el nombre d'assistents ha augmentat any rere any. És el quart any que la fem i vam començar la iniciativa que fa 5 anys que es fa arreu de Catalunya. I és una iniciativa que per internet i per televisió la sents i hem dit per què no la fem aquí al poble. Vull dir, donar l'oportunitat a la gent del poble de poder-la fer aquí, no tindre d'anar a Reus o tindre d'anar a un altre lloc. En acabar la marxa de Torxes, l'activitat va concentrar-se a la piscina d'estiu. Lluís Fortuny, membre de la llegendària Companyia Elèctrica d'Arma, va oferir una sessió musical electrònica combinant beats amb el so directe de trompetes i teclats, entonant algunes de les melodies més memorables de la banda de música en català. Les propostes matinals de la Diada anaven dirigides als més menuts, i és que a l'Hort d'Iglesias, els salvatans més petits podien inscriure's al concurs de dibuix impulsat per l'Ajuntament. Per la seva banda, l'associació L'Alzina oferia als infants la possibilitat de donar color a la samarreta de l'entitat, una acció que el col·lectiu impulsa des de fa anys. L'activitat d'avui és una tintada de samarretes, ja fa una colla d'anys que ho fem i simplement és aprofitar que la canalla ve per inscriure's al concurs de dibuix per si s'animen a decorar una samarreta i prendre-la cap a casa. Al punt de les 12 del migdia, el centre neuràlgic d'activitat va ser el cementiri municipal, escenari anual de la tradicional ofrena floral Aventura Gasol. Fins allà van desplaçar-se membres de l'equip de govern per celebrar l'acte institucional de la Diada. Enguany, coincidint amb el 20è aniversari de l'entitat local, membres del Club Tenis Taula La Selva van fer la lectura del manifest que Òmnium Cultural renova cada any en motiu de la Festa Nacional. I han pensat, a motiu del 20è aniversari, amb nosaltres perquè féssim la lectura del manifest. I ens va fer molta il·lusió i després de comentar-ho amb tots els components, per suposat que vam acceptar, no?
Un dels moments més emotius de l'acte va protagonitzar-lo Josep Maria Puig i Baget. L'actor va escollir una cita de Joan Maragall, concretament del poema Oda a Espanya, per introduir l'inici de Càntic en el Temple, de Salvador Espriu, els versos d'Ara mateix, de Miquel Martí i Pol, i, per últim, les tombes flamejants de Ventura Gasol. Ara és tan profunda la nostra esperança. En el meu somni, ja contemplada realitat, d'integrar-nos en un temps que sentim proper. Per la seva banda, l'alcalde Josep Maria Puig Tàrrec va remarcar la importància que el consistori dona a la celebració de l'11 de setembre i va subratllar la voluntat de reclamar la independència o el dret a decidir per a mostrar al món i a la societat la causa de Catalunya, la voluntat dels catalans de voler decidir democràticament i també l'anhel d'aconseguir la independència política. La ballada de sardanes amb l'acompanyament musical de la Cobla Principal de Tarragona i el vermut van clausurar els actes institucionals que van finalitzar a la plaça de les Pletes. A primera hora de la tarda, l'avinguda de la Fraternitat va omplir-se d'estelades, vehicles i samarretes grogues. Des d'aquest punt, centenars de salvatans es desplaçarien fins al tram 210 de la Via Catalana, organitzada per l'Assemblea Nacional de Catalunya, amb l'objectiu de reivindicar la independència de Catalunya. Amb l'entrega de premis del concurs de dibuix, els actes de la Diada van ubicar-se de nou a la Selva. Cèlia Masdeu va aconseguir el primer premi en la categoria de fins a 5 anys, mentre que Júlia Reyes guanyava a la d'entre 6 i 8 anys. Pel que fa als participants de fins a 11 anys, es posicionava Joel Prats i Judit Prats s'enduia el reconeixement entre els inscrits de fins a 16 anys. Joel Cristià rebia el primer premi en la categoria d'adults. Tot seguit començava l'espectacle infantil La Caputxeta Boja, a càrrec de la companyia Escalivada. Música en directe i diàlegs actuals vertebraven aquest espectacle, un muntatge que va fer riure i participar a grans i petits. El tren del bosc és de tots colors, on hi van nens i nenes, senyores i senyors. El tren del bosc és de tots colors, on hi van nens i nenes, senyores i senyors. El ball al Casal d'Avis, organitzat per l'Associació de Jubilats i Pensionistes, tancava el programa d'actes de l'11 de setembre. Desenes de membres de l'entitat van acostar-se fins a la seva seu per celebrar la Diada Nacional de Catalunya a ritme de bolero i salsa. Una proposta que ja s'ha convertit en una de les cites obligatòries anuals pels amants del ball. Cada any per la Diada fem el ball gratuït i llavors a la mitja part fem una mica de pica-pica. I com que, per que no sigui gratuït del tot, sortegem un pernil. A més de gaudir del ball i d'un refrigeri, els assistents van poder participar en el sorteig d'un pernil adquirint un tiquet per 2 euros. El programa d'activitats de l'Associació de Jubilats i Pensionistes es reprendrà el proper mes d'octubre. I fins aquí el Fa 10 anys fèiem d'aquesta setmana. Moltes gràcies per la seva atenció i fins al pròxim divendres. Que passeu una molt bona diada. Salut!